Europa. Com esteu? Preparats per començar? Benvinguts a Europa't. En la història de la Unió Europea hi ha fins a 4 persones considerades els pares d'Europa. Són Alcide de Gasperi, Konrad Adenauer, Jean Monnet i Robert Schuman. Sobre aquest últim hem parlat a Europa't. La seva declaració va donar peu a l'embrió del que avui és la Unió Europea. Però si avui ens fixem en Robert Schuman, no és per aquest motiu. Al contrari, ho farem per una curiositat de la seva vida, que ajuda a explicar per què va comprendre tan bé Europa. I és que Robert Schuman, al llarg de tota la seva vida, va arribar a tenir fins a 3 nacionalitats diferents. La pregunta d'avui us reta, per tant, a descobrir la resposta mentidera. La pregunta, quina nacionalitat no va tenir Robert Schuman? Si abans hem dit que en va tenir fins a 3, una de les 4 possibles respostes d'avui us intenta enganyar. La primera, va ser francès, la llengua en la que va pronunciar la seva famosa declaració. La segona, va ser alemany, una nacionalitat que va heretar dels seus progenitors. La tercera opció, va ser belga, per aquest país va impulsar el Benelux i va ser un precedent del Tractat de Roma. I la quarta, va ser luxemburguès, una nacionalitat que va tenir per dret de naixement. Com sempre, al llarg del programa designarem cadascuna de les possibles respostes a fi de descobrir la correcta, o vaja, en el cas d'avui, la incorrecta, però això serà més endavant. Ara és el torn d'escoltar les notícies d'actualitat. La primera notícia europea d'avui ens porta no gaire lluny, concretament fins a Sant Cugat. Aquesta població està una mica més a prop d'aconseguir la bandera d'honor d'Europa. Es tracta d'un dels 4 guardons que concedeix el Consell d'Europa als municipis pel seu europeisme. Doncs bé, la bandera d'honor és el segon en importància, però a la pràctica es tracta del guardó més conegut de tots. Això s'explica en part per la vistositat de la pròpia bandera, brodada i amb serrells d'or. De fet, aconseguir la bandera d'honor d'Europa és com passar-se al nivell en un joc d'aventures. Et permet optar a la resta de guardons del Consell d'Europa. I estem parlant del Consell d'Europa, que no és el mateix que el Consell Europeu. Ens expliquem, el Consell d'Europa va ser la primera institució d'integració europea que va existir, anterior fins i tot a la Unió Europea, mentre que el segon, el Consell Europeu, és una institució dins de la Unió Europea, la que representa els interessos dels estats membres. Però vaja, que un dels dos ja podria canviar de nom i així ens evitaríem futures confusions. Però tampoc volem desviar-nos més de tema. Tornem a la bandera europea. La candidatura per optar en aquest reconeixement la va presentar l'alcalde de Sant Cugat, Lluís Recoder, que va destacar la integració del municipi a la xarxa Eurocites i també la candidatura de la ciutat per ser la seu de l'Institut Europeu de Tecnologia. Per cert, ja hi ha 4 poblacions catalanes que tenen la bandera d'honor d'Europa. Són Girona, Lleida, Matadepera i Sitges. Una altra ciutat catalana diferent és escenari de la propera notícia. El president del Parlament Europeu, Hanger Pottering, ha visitat Barcelona per participar en el Fòrum Social de la Fundació Pere Tarrés i en un col·loqui amb estudiants de l'Escola Superior d'Administració i Direcció d'Empreses, ESADE. Al marge dels motius de la visita de Pottering a Barcelona, que se suposa eren acostar la institució del Parlament Europeu als ciutadans i generar debat sobre les properes eleccions europees, van ser 2 temes diferents els que van tenir més ressò. El primer, la coincidència per primer cop entre l'actual eurodiputat de Convergència i Unió, Ignasi Guardans, i el nou candidat d'aquesta formació a les eleccions europees, Ramon Tremosa. A la conversa que van mantenir, Guardans va dir a Tremosa que, si bé no el tenia ell com a referent, com a mínim que tingués a l'expresident de la Generalitat de Catalunya, Jordi Pujol. D'altra banda, el segon tema encara va tenir fins i tot més ressò, perquè van ser les declaracions de Hanger Pottering en relació a l'ús del català al Parlament Europeu. Sobre això, l'actual president de l'Eurocambra es va mostrar en contra de l'ús d'aquest idioma en l'hemicicle comunitari, perquè va argumentar que un nombre massa elevat de llengües complicaria el funcionament i requeriria una reforma del sistema. Bé, això no hauria de ser cap problema, encara que pocs arguments queden quan va recordar que el tema de les llengües és competència dels estats i que en el Congrés dels Diputats de l'Estat espanyol encara no es pot parlar català. Cada dia són molt els ciutadans europeus que agafen el cotxe per anar al lloc de treball o que bé el fan servir per la seva vida diària amb rutines com anar a fer la compra o portar els nens a l'escola. Tenint en compte que l'any 2009 serà un any complicat pel que fa a les economies domèstiques, hem pensat que com a mínim els conductors agrairíeu que hi ha una manera d'estalviar diners, temps i benzina simultàniament. És cert, es pot estalviar temps, diners i benzina seguint senzillament uns quants consells quan estem al volant. Si no ens creieu, feu la prova.
Pregunta, és possible gastar menys carburant i fer els mateixos quilòmetres? La resposta, per sort, és sí, gràcies a la conducció ecològica. Només has de seguir alguns consells. Per exemple, no deixis el motor en marxa si t'atures més d'un minut. En un minut es consumeix més combustible amb el motor en marxa que si es para i s'engega de nou. Limita l'ús de l'aire condicionat. Pot reduir el teu consum un 5%. Només has de fer-lo servir quan sigui estrictament necessari. Comprova la pressió dels pneumàtics de manera regular. Una pressió per sota del normal pot augmentar el teu consum en un 45%. A l'hora de conduir també hi ha alguns hàbits que cal posar en pràctica. L'anticipació és la clau. Qualsevol acceleració consumeix una quantitat important de combustible, així que és important anticipar-se al trànsit per evitar qualsevol canvi en la velocitat. La idea és canviar ràpidament de marxa quan s'arriba a determinades revolucions i mantenir una velocitat estable i constant durant tant de temps com sigui possible. Fem una prova per comprovar si aquests hàbits funcionen. Aquest cotxe ha fet el mateix trajecte de 10 km dues vegades, el segon cop seguint els consells de la conducció ecològica. En la següent taula veiem els resultats. No només el conductor ha tardat menys en fer el recorregut, sinó que ha consumit menys combustible, ha fet 3 km sense prémer l'accelerador i només ha tingut que frenar la meitat de les vegades. Així, per cada 10 km al preu d'1,40 €, el conductor s'estalvia 35 cèntims. Amb 25.000 quilòmetres recorreguts, l'estalvi total és de 875 euros. It's just being logical. It's good for the economy, it's good for the life of your car, and most importantly, it's much less stressful. It's very good for the mind. A partir d'avui i cada setmana, Europa et dona l'oportunitat de guanyar un viatge a una ciutat europea. Avui, Basilea. És la segona ciutat més gran de Suïssa i on es celebra un dels carnavals més importants del cor d'Europa, justament per aquestes dates. Per aquest motiu, Ryanair t'ho posa fàcil, perquè té vol directe des de l'aeroport de Girona i perquè aquesta setmana sorteja entre els espectadors d'Europa un viatge per a dues persones a aquesta ciutat suïssa. Per participar, envieu un SMS amb la paraula volar al 7476, seguit del vostre nom i població. Ryanair ens ofereix les destinacions més atractives d'Europa, amb les tarifes més baixes. Ho podeu comprovar a la seva web, www.ryanair.com. Europa al teu abast amb Ryanair. Entra a la web i decideix quin és el teu destí. I si la proposta d'aquesta setmana a Europa et crida, ja saps, tenim un viatge per a dues persones a Basilea, consistent en dos bitllets d'avió d'anada i tornada, taxes no incloses. Només heu d'enviar un SMS amb la paraula volar al 7476. No us oblideu d'escriure també el vostre nom i població. I la setmana vinent sortejarem un vol a una altra ciutat. Europa t'està esperant. Les nacionalitats de Robert Schumann és el tema al voltant del qual gira la pregunta d'avui a Europa. En va arribar a tenir fins a 3 diferents i nosaltres tenem dit 4 amb la idea que busquis quina és la impostora. La primera d'elles ens afirma que Robert Schumann va ser francès. En aquesta llengua va escriure i llegir la declaració que donaria peu a això que coneixem com la Unió Europea. De fet, Schumann va viure la majoria de la seva vida a França, on va desenvolupar la seva carrera política. A tot i així, tenia una altra nacionalitat que li donava mal de caps, però que no li va impedir convertir-se en un dels pares d'Europa. Al contrari, la seva herència cultural li va ajudar a ser-ho.